escolta'm, una cosa No és la discutiu, política i no una altra discutiu. cosa és que els nens es pensin que això és un cementiri. Què és això? Però què us penseu que és això? Vés explicant No vaig a cap puesto perquè tu m'estàs molestant. Tu vés-me filmant i Tu posa'm també en ho com estàs doni fent. la cara. Tu també ho estàs fent. No, jo no estic filmant a ningú. Estaves filmant que t'he vist que estaves Bueno, filmant. doncs ara et filmarien a tu A mi- per saber que ets tu el que estàs posant les creus, vale? No, jo no t'estic pas posant les creus, jo les estic remuntant. Bueno, és aquest senyor. Tampoc és igual. aquest senyor. Vale. I tu les estàs fotent una patada. No, jo... Ui, Si t'he vist fotent la patada, el que és que passa és que no ho ara he trucaré a la filmat. policia perquè les treguin totes. Bueno, doncs avisa la O fotré policia. una denúncia. Avisa la policia, tranquil·la. Per favor, home, per favor, Per que ja ens favor. passem. Una mica de respecte. Mira què posa aquí. Respecte. Respecte. No són presos polítics, són polítics presos. Per què? Perquè van desobeir. Perquè van... No val la pena parlar. No, vámonos, no. ¿Qué coño es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Perquè tots són dels nassos. Fotre això. No, deixa'm. Això, no. No, fotografia ja les tengo filmades. Això també està penat. Això està penat, m'entens? Ja ho saps que està penat. I si està penat, per què cony ho fas? Llavors, quan et fiquin a la presó, no et queixis. No et queixis. Ramon, No per et què queixis. no n'has peixet? No, No me toques, no me vuelvas a tocar, eh? Aquesta tia m'ha pagat. No t'he pagat. No le toques. Ramon, anem. M'has pagat. Venga, cargaros ya una puñetera vez. Y vosotros también. Nosotros estamos en nuestro país, No creo. en Cataluña. Es tanto tuyo como mío. Ah, Maribel. ¿Nos han creído? Es tanta mierda de cruces en vez de una playa para tomar el sol. Aquí se viene a tomar el sol. Vale. Prou, deixeu-la. No, prou. Con libertad, Prou. pues tú con Ah, sí? libertad las... Yo tengo mi libertad i soc Pues no catalana. les miris. I soc No catalana. les miris. I aquesta és la meva platja, també, Si igual no que la teva. t'agraden, si no t'agraden, no les miris. Pues no les miris si no t'agraden. Perquè tu et molestes. Vosaltres la provoqueu. Què cony és això, enmig d'una platja? Molt bé. Perquè jo no les he posat, vale? M'entens? Me les he trobat. Però què treu jo? A mi no m'agrada que enmig d'una platja hi hagi un cementiri. Perdona, però si jo veig una bandera espanyola aquí, no la trec. No la trec. No la trec. La respecto. Igual que jo respecto.